L'actuació de Jesús i l'Olga estarà repartida en dues parts. Primer, per a l'inici de l'acte, durant uns 15 minuts, i al final, per a fer la cloenda de l'acte, també ens acompanyaran i podrem gaudir de la seva música. Evidentment, vull agrair moltíssim a Jesús Llagostera i a Olga Kulikova l'esforç que han fet a l'hora de preparar aquestes cançons, que ho han fet d'una forma especial i que imagino que no els ha estat gens fàcil, però veureu que el resultat és fantàstic. I també m'agradaria presentar-vos, ja que ens acompanyen aquí, a la taula, que duran a terme la resta d'acte, el més institucional, en la presentació del llibre. Ens acompanya Alfons Montserrat, alcalde d'Alcanar i regidor de Cultura, Miquel Àngel Pradilla, professor de la URB, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i el representant d'Edicions Onada, i, com no, i evidentment, els dos autors del llibre, a qui tots imagino que ja coneixeu i molt bé, Agustí Bel i Joan Josep Sancho. Un fort aplaudiment per a ells i per als nostres artistes. Tormentas agitan los aires, nubes oscuras nos impiden ver, aunque nos espera el dolor y la muerte, contra el enemigo nos llama el deber. El bien más preciado es la libertad, hay que defenderla con fe y valor. Alza la bandera revolucionaria que llevará al pueblo a la emancipación. Alza la bandera revolucionaria que llevará al pueblo a la emancipación. En pie, pueblo obrero, en la batalla hay que derrocar a la reacción. A las barricadas, por el triunfo de la Confederación. A las barricadas, por el triunfo de la Confederación. Serenos y alegres, valientes y osados, cantemos soldados el himno la lid. De nuestros acentos el hombre se admire, nosotros mire los hijos del Cid. Soldados, la patria nos llama a la lid. Juremos por ella, vencer o morir. Soldados, la patria nos llama a la lid. Juremos por ella, vencer o morir. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la la. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la la. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la la. Pero nada pueden bombas, rumba la rumba la rumba la la. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela.
Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la la. Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la la. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Per vivo para la libertad. Mis ojos y mis manos como un árbol carnal, generoso y cautivo, doy a los cirujanos para la libertad. Siento más corazones que arenas en mi pecho. Dan espumas mis venas, entro en los hospitales, entro en los algodones, como en las azucenas. Porque donde unas cuencas vacías se amanezcan, ella pondrá dos piedras de futura mirada, y hará que nuevos brazos y nuevas piernas crezcan, ella carnada. Porque donde unas cuencas vacías se amanezcan, ella pondrá dos piedras de futura mirada, y hará que nuevos brazos y nuevas piernas crezcan en la calma dolada. Para la libertad, sangro, lucho, pervivo para la libertad. Mis ojos y mis manos como un árbol carnal, generoso y cautivo, doy a los cirujanos. Lasciatmi mare, sola lasciativa al carrer blanc. Ma mare che sempre spera che torni come deixat germans i amics que em volen, esperen com a mare que jo torne com abans. He vingut ací perquè crec que puc dir vos en la meva maltractada llengua, paraules i fets que encara ens agermanen. Paraules i fets que encara ens fan sentir homes entre els homes. Paraules i fets que encara ens agermanen en la lluita contra la por, en la lluita contra la sang, en la lluita contra el dolor, en la lluita contra la fam.
todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar, pasar haciendo caminos, caminos sobre la mar. Nunca perseguir la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Y amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta verlos pintarse de sol grana volar, bajo el cielo azul temblar, súbitamente quebrarse. Nunca perseguir la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Y amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Outside the barracks, by the corner light, I always stand and wait for you at night. I will create a watch for two. I wait for you the whole night through. For you, Lily Marlene. For you, Lily Marlene. Bugle tonight, don't play the cold naps. I want another evening with his charms. Then we will say goodbye and part. I always keep you in my heart. It's me, Lily Marlene. With me, Lily Marlene. Gracias. Molt bona tarda a tothom. Penso que ens haurem d'esforçar una miqueta més del que ja teníem previst per a deixar bon sabor de boca. Després d'una actuació com aquesta, que han deixat el llistó tan altíssim, intentarem no desmereixer la música que ens han oferit aquest duet tan fantàstic format per Olga Kulikova i Jesús Llagostera. Moltes gràcies als dos. Esperem impacientment la segona part de la seva actuació. Bé, bona tarda a tothom, ja us he saludat. Gràcies per estar aquí i per compartir amb tots nosaltres la il·lusió i el goig que sentim avui. Si la publicació d'un llibre sempre és motiu de satisfacció com a indicador de la salut cultural d'una societat, l'aparició de la vida i de l'obra poètica de don Estanislau Ulldemolins és un esdeveniment especialment satisfactori. I és que el descobriment de la figura i de l'obra de don Estanislau és una troballa importantíssima per a la cultura canareva que compta a partir d'avui amb un nou referent. Les persones, al llarg de la vida, ens anem proveint d'uns models amb els que ens sentim identificats i que ens serveixen de referència. Igual poden ser artistes cèlebres, esportistes famosos que pensadors eminents. De la mateixa manera, els pobles també ho fan. I no ho fan per capritx,
sinó per necessitat, ja que l'existència i el reconeixement dels mites locals ajuden a conformar la identitat d'un poble i a consolidar els trets que el diferencien dels pobles veïns. I no sé si a Alcanar, al llarg de la història, hem fet tot el possible per potenciar i per divulgar els nostres símbols. En els darrers anys potser sí que s'observa una certa recuperació d'aquells personatges que han destacat en alguna activitat i que ens reforcen el nostre sentiment de pertinença a una comunitat, però possiblement encara tenim molta feina per fer en aquest sentit. Precisament per això pensem que avui és un dia important per al poble d'Alcanar i per a la mitologia canareva, ja que avui rescatem de l'oblit la memòria d'un gran personatge. Després de conèixer la seva vida i la seva obra, podem qualificar Estanislau Ulldemolins com un gran home, com un gran canareu, model de lluita, d'amor al seu poble, com un referent cultural, polític i personal que amb el seu idealisme i amb la seva ferma voluntat va saber superar grans dificultats com és la Guerra Civil Espanyola, l'exili, el nazisme, la persecució i el rebuig d'una part del seu poble. Agustí i jo confiem que l'aparició de la biografia d'Estanislau Ulldemolins ajudarà a divulgar el seu caràcter idealista i lluitador, la seva dimensió com a intel·lectual, el seu compromís amb els valors republicans i la seva estima per Alcanar i per Catalunya. D'aquí a poc temps, n'estem convençuts, la figura d'Estanislau Ulldemolins apareixerà amb tots els honors a l'imaginari col·lectiu canareu al costat del canonge Matamoros o de Trinitari Fabregat o de José Antonio Valls o de Julio Castell, per citar només alguns dels personatges notables del nostre poble. La publicació de la seva biografia és, d'alguna manera, la reparació d'una injustícia, una espècie de desgreuge necessari. Avui estem començant a posar el nom de don Estanislau en el lloc que li pertoca. Estem honorant el seu record i la seva trajectòria com es mereix. Amb aquest llibre pensem que fem també la nostra humil aportació a la memòria històrica comuna. Ell va lluir el nom d'Alcanar amb molt d'orgull. Va ser un home de principis, un home amb molta dignitat. Per això es rebel·lava contra qualsevol abús i no es doblegava fàcilment davant de les injustícies. En conèixer la seva vida es fa evident que Alcanar li devia aquest reconeixement, aquest homenatge. Don Estanislau Ulldemolins, amb el pas del temps i a partir d'avui, s'ha de convertir en una icona preeminent, en un símbol destacat del canareu sofrit, honrat, del canareu lluitador, discret i idealista, i també del canareu menyspreat, perseguit, silenciat, del canareu ignorat. Felicitem-nos tots i totes, perquè des d'avui la iconografia del nostre poble compta amb un nou i destacat membre, Estanislau Ulldemolins, metge i poeta. Bona tarda a tothom i gràcies per acompanyar-nos en esta presentació. Encara mig esgarrifat per la veu de l'Olga Kulikova i la música de Jesús Llagostera, intento recordar aquelles vacances de Nadal de l'any 2005 en què en una sarpada, com diria mon pare, la biografia d'Estanislau Ulldemolins va anar prenent cos, contextualitzant-se, creixent a partir de les notes que sa filla Ana Maria, amb paciència i reverència filial, havia anat confiant a l'ordinador. La veritat és que va ser tot un descobriment. Aquella biografia era com un riu. Era un riu en un fort pendent com l'Ocènia, però molt més cabalós i ample, en la mesura que discorria per paisatges, països i temps diversos.
i confluïen dos nissagues canareves de pagesos benestants, sòlidament arrelades en aquell segle XVIII, que va ser escenari de la puixança de les famílies locals vencedores de la Guerra de Successió, del desenllaç de la qual ara estem commemorant el tricentenari, i eren unes nissagues pageses, els Cecs i els Andreus, aquests eren els dos malnoms, els Cecs i els Andreus, que no van poder mantenir-se al marge de les guerres civils del turmentós segle XIX canareu. D'un dels actes finals d'aquest llarg drama en serà protagonista, molt a desgrat seu, un tio d'Estanislau, el militar carlista Francesc Queralt. Francesc va combatre la Tercera Guerra Carlista. Capturat en la flor de la joventut, son germà, el famós mossèn Andreu, va moure sal i terra perquè li commutessin la pena de mort per la de desterrament a Santo Domingo. I aquell jove canareu va acabar morint de febre groga al Carib. Sí, allí aproximadament prop de Punta Cana, allí on ara anem de vacances. Allí va morir Francesc. Per cert, per comprovar-lo prop, pareixen fets llunyans, però val a dir que entre els assistents en aquest acte no hi falta un descendent directe d'un assenyalat company d'armes de Francesc Queralt en aquella Tercera Guerra Carlista. Em refereixo a Josep Beltrán, regidor de l'Ajuntament. Ell també és descendent d'un carlista de la Tercera Guerra. Bé, Estanislau Ulldemolins enceta al segle XX i la seva vocació per la medicina alhora, les dues coses alhora. Això últim ho fa mirant-se en l'espill que per a ell representava el doctor Nicolás Martínez Costas, el metge canareu casat amb una dama cubana que li regalaria una pila de llibres de medicina en aquell xiquet tan aplicat. Anys més tard, l'Estanislau universitari viu la Barcelona dinàmica, acolorida i bohèmia del primer quart del segle XX, la ciutat que descriurà magistralment el periodista Jaume Passerell en els seus reportatges. Estanislau i dos dels seus germans, l'Andreu, advocat i articulista ben conegut, i benvingut, Bienve, futur odontòleg, són lletraferits. I, d'una altra banda, en esclatar la Guerra Civil, tots tres se comprometran de maneres diverses en la defensa del règim constitucional. Això no els ho perdonaran mai els galifardeus adscrits a les diferents faccions de la classe dominant, una mica la casta local, podríem dir, d'aquell moment, que seguien encapçalant 4 famílies guanyadores de la guerra, justament de la Guerra de Successió, 300 anys abans, i que l'any 1936 donaran suport a la rebel·lió militar que desembocarà en una guerra civil. Tots aquells galifardeus sentenciaran que els germans Ulldemolins, en situar-se al bàndol equivocat, han recaigut en la feblesa romàntica que tan cara li havia sortit a son tio Francesc Queralt, el malaguanyat carlista. I què hem de dir? Dels camps de concentració, de la fuga in extremis d'Estanislau dels soldats alemanys que li trepitjaven els garrons, de la resistència francesa, de la malaltia que acabaria en son germà Bienve, de totes aquestes vicissituds que donarien peu a més d'una novel·la d'aventures, potser en parlem després, una miqueta, repassem una mica després. El cas és que la vida del nostre doctor Ulldemolins s'asserenarà a la ciutat de Perpinyà, esperant en va que el desenllaç favorable de la Segona Guerra Mundial li facilita tornar a una Catalunya lliure del jou del franquisme. I mentrestant escriu, d'aquí allò de metge i poeta. Perquè de poemes Estanislau n'havia compost des de l'adolescència. Va ser un poeta precoç que als 15 anys ja cantava el passat gloriós de Catalunya i el seu desig de llibertat. I uns anys més tard dedicava versos sentits a l'estima i l'enyorança d'Alcanar, el seu poble idealitzat. Omnipresent en l'obra de joventut d'Estanislau hi serà també el tema de l'amor, sentiment que fins i tot s'atrevirà a definir brillantment en un poema escrit en francès titulat justament «Qu'est-ce que c'est l'amour?». D'una altra banda, una de les composicions més colpidores que ens ha deixat Estanislau és Recança del retorn. Allí ell, al juny de 1948, se prepara per a tornar al Canà després de quasi 10 anys d'exili. Què s'hi trobarà? Recança del retorn és una tendra, corprenedora, impressionant mostra d'amor per sos pares, vellets meus, els diu Estanislau, especialment per sa mare. I al final de la seva vida, ja fent de metge al seu poble, seran la natura i el camp canareu els protagonistes de l'obra del doctor Ulldemolins. Lo prat, les codolles, la mota, la figuera, el noguer, els tarongers. Tot això és el que desfila pels seus poemes de maduresa més breus i intensos que mai. Però el que Estanislau sens dubte hauria volgut veure publicat
eren els seus retrats. Lo recull de 40 sonets en llengua castellana titulat Semblanzas y Composiciones, escrit a Perpinyà, segons la dedicatòria del mateix Estanislau, en els durs i inoblidables dies de l'exili. Aquesta intenció, la de publicar-los, ben bé queda acreditada en el pròleg que li va redactar el seu amic Albert Carsí, periodista llibertari, literat, hidròleg i geòleg, cunyat del cèlebre novel·lista Vicente Blasco Ibáñez. Carsí hi rebateja els sonets com aguas fuertes, de tan robustos, precisos i profuns que els troba. Són, entre cometes, retrats espirituals, diu Carsí, que Estanislau fa gràcies a, cometes altra vegada, les seues rares dots d'observador. Perquè Estanislau, diu Carsí, més que no escriptor, és metge amb grans dosis de psicologia. Estanislau conservaria aquell pròleg durant més de mig segle, juntament amb aquells sonets mecanografiats en folis de paper fi que formen un quadern mal forjat, cosit amb un cordell prim i amb unes improvisades cobertes de paper d'estrassa. Tot destinat, sens dubte, a la impremta, a la seva publicació en una Espanya en què la dictadura de Franco segur que no podria sobreviure a la desfeta de Hitler i Mussolini. Però, com tothom sap, malauradament, les coses no van anar així. La il·lusió de tot autor és veure la seva obra publicada i en mans dels lectors. En el cas d'Estanislau, això no va poder ser. La dictadura franquista no va caure, i ell, en tornar, no va tindre més remei que capbussar-se en l'estregina de la burocràcia franquista i esmerçar dies i dies i instàncies i al·legacions i recursos que a mi m'hagués encantat ajudar-li a fer, recursos sense fi en un combat inacabable en defensa de la seva dignitat personal i professional. Així que, molt a desgrat seu, va haver de guardar sine die aquells poemes al fons d'un calaix. I ara resulta, ves per on, que aquells sonets tenen més actualitat que mai. Al gran cafè Palmarium de Perpinyà, Estanislau no havia perdut punt de les tauletes de la vora. No havia perdut punt dels personatges que hi corrien. Se'ls mirava i prenia notes com si se'ls estigués fent una foto. Una instantània, la majoria de les vegades, mordaç, que formava part del gran fresc de les glòries i de les misèries de l'exili. Carsí ho descriuria així. No es tracta, en escriure història, de fixar persones, sinó tipus del moment, i amb el conjunt de tots ells de fixar el tipus de l'època, que és el que es retrata per a rectificar i millorar, per a corregir-se. Digueu-me si aquestes paraules no resulten profètiques avui, quan cognoms com Bárcenas, Blesa, Urdangarín, Bustos, Pujol i tants d'altres omplen les portades dels diaris per motius idèntics als retratats per Estanislau. Digueu-me si aquell cregut, aquell falsilla, aquell llepaculs, aquell bufat, aquell dropo, aquell cara girat, aquell brètol, aquell vividor, aquell poca vergonya, aquell aprofitat que el doctor Ulldemolins retrata en els seus sonets, no s'assemblen a personatges que en governs, càrrecs i poltrones diverses quasi mos havíem acostumat a patir. Potser és per això que Carsí va demanar en el seu pròleg, li va insistir al seu amic Estanislau que tenia, no només podia tenir la voluntat, sinó que tenia l'obligació de publicar-los, aquells retrats. Bé, si ell no va poder complir aquella obligació per causa de la dictadura, a l'Alcanar del segle XXI ja no hi tenim cap excusa. I per això estem aquí aquesta tarda. Vaig acabant i això que no em trec del cap, que encara mos hem deixat alguna cosa. Però sigui com sigui, Joan Josep i jo esperem que el llibre no us desagrade. Moltes gràcies. Sí, molt bona tarda a tothom. Bé, és un plaer, deixem-ho dir d'entrada, poder participar en un acte tan ben organitzat, un acte que a més presenta un acompanyament musical extraordinari. Certament he quedat colpit amb la intervenció d'Olga i Jesús. Jesús ja ens coneixem de fa temps. Bé, un acte que em dona la sensació que va més enllà de la qüestió acadèmica. I tal com jo ja intuïa, es tracta en definitiva d'un acte que es concep com un veritable homenatge a un ciutadà exemplar, un homenatge pendent.
a una persona, en definitiva, de vasta cultura, de sensibilitat extrema, de compromís màxim, de generositat extraordinària. Em dóna la sensació que aquí al davant, a les primeres files, crec reconèixer per la fesomia persones que són de la seva família, i també estic veient en les seues cares la felicitat que representa la sortida del llibre avui i l'acte en qüestió. Bé, deixen-me dir-los que em sento, primer que res, molt ben acompanyat a la taula. Primer que res, els dos esforçats autors, Joan Josep Sancho, Agustí Bel, Joan Josep Sancho. En Agustí Bel ja ens coneixem de moltes trobades acadèmiques al territori, recordo els congressos de cultura i territori, per exemple, etc. Per tant, una persona que té una presència important en el món cultural. Més tard pot ser en Joan Josep, que també sempre té una parabòlica posada, una antena en tota activitat comarcal en clau de territori. Són dues persones amb qui mantinc una relació des de fa ja un cert temps. Són dues persones formades, amb una formació que d'alguna manera és el garant, és allò que avala la bondat conceptual d'una proposta editorial, jo diria que magnífica. La meva tasca, en definitiva, com a director científic d'Onada Edicions, s'ha vist molt simplificada. S'ha vist molt simplificada perquè, certament, el llibre val molt la pena. Crec que va ser ahir o abans d'ahir que vaig telefonar a Joan Josep i li vaig comentar que m'estic llegint el llibre i m'està agradant moltíssim. I allò que, i en aquella ironia que fa anar ell, me va dir, però no te l'havies llegit abans per veure si el podíem publicar? I efectivament tenia una part de raó, tot i que el llibre fa tota una sèrie d'anys que està en dansa, per dir-ho col·loquialment. Una sèrie d'anys que està en dansa. És un llibre que s'ha anat païnt, i a poc jo diria que amb tota una sèrie de moments de repòs ha acabat donant un resultat d'autèntica excel·lència. Bé, això en relació amb els autors. Naturalment, també em sento molt ben acompanyat de l'alcalde, Alfons Montserrat, representant primer, en definitiva, d'una població que els he de dir que darrerament m'ha sorprès moltíssim, i estic parlant sobretot del vessant cultural. El Canà, tot i les seues dimensions i les seues problemàtiques específiques, és un poble que podríem dir que com una sentència final que estima la cultura. L'estima la cultura, i ho dic des de fora. L'estima, i la prova, per exemple, és que avui ens trobem en un acte absolutament excepcional, excepcional en el sentit de magnífic per descomptat, però d'excepció. Un acte cultural de masses. Això pràcticament avui en dia és una contradictio in terminis, que en diríem en llatí. No passa sovint. I segur que han tingut la mà dels autors en l'organització, ha estat molt important, però la seva assistència, en definitiva, jo la valoro extraordinàriament. La mateixa instal·lació que ens acull és una instal·lació magnífica, especial, al bell mig del poble, d'una tranquil·litat i d'una serenitat extraordinària. Però és que, a més, i ara faig una mica de representant de l'editorial, ja tenim des d'Onada Edicions una certa experiència d'acompanyament en tota una sèrie de propostes culturals molt reeixides aquí al Canà. I estic pensant, per exemple, en el llibre dels encanteris de la Serra del Montsià, d'en Joan Beltrán, o el Curassana de la Vanessa Fibla, etc. I d'algun projecte que tenim entre mans i que sortirà pront, com per exemple els anuncio que tenim a les portes un llibre de cuina, de cítrics, la mandarina, de la mà de la Fundació Alícia, que serà també molt interessant. Per tant, crec que la relació del Canà amb la cultura és molt bona, i això diu molt d'un poble. I en aquest sentit jo vull donar l'enhorabona i les gràcies, per descomptat, a Alfons Montserrat. Ja ho he fet en privat, però vull fer-ho públicament, perquè entenc que el suport institucional és fonamental per a edicions d'aquestes característiques. No estem parlant de llibres de consum de masses i, en conseqüència, el suport de les institucions que realment identifiquen la cultura com un valor promocional és molt ben rebut. Per tant, Alfons, moltíssimes gràcies. I, naturalment, per descomptat, també em sento molt ben acompanyat aquí
amb tots vostès. També moltes gràcies per la seva assistència. La meva intervenció serà volgudament breu. A més, Joan Josep, que és metòdic, m'ha marcat un temps que jo compliré absolutament. La meva intervenció serà molt breu, com deia aquell, en temps de melons curts los sermons. Bé, així ho faré jo, també. I el meu objectiu, ja que del llibre se n'han ocupat in extenso, els dos autors se n'han ocupat in extenso, però això no els eximís de la lectura atenta després del llibre. Hi ha molt més detall i molt interessant, certament. La meva intervenció serà bàsicament incardinar la proposta editorial que avui veu la llum en el marc del que és el projecte d'Onada Edicions. Onada Edicions és una editorial benicarlanda, la tenim aquí a la vora, és una editorial que es dedica fonamentalment a la promoció patrimonial del territori, per tant és un projecte interautonòmic que agafa aquestes comarques de cruïlla, pertanyents a administracions diferents, i intenta posar en valor totes les seues coses. El patrimoni és una cosa molt genèrica, però segurament una de les coses més destacades del patrimoni és precisament les persones. Les persones, i aquí estem davant de la reivindicació, fins i tot diria jo davant de la rehabilitació d'una persona injustament tractada per una història sociopolítica adversa. Això és molt d'agrair, també diu molt en favor d'un poble i dels convilatans. Per tant, és un llibre que forma part de la col·lecció La Barcella. La Barcella serà el número 17, el número 18 continuarà amb el poemari de Estanislau Ulldemolins, i d'alguna manera tindrem una obra en 2 volums que sortirà d'aquí un temps molt prudencial i que permetrà tindre este doble vessant, el vessant biografiat d'una biografia, creguin-me, d'autèntica excel·lència, d'una biografia molt ben escrita, tremendament ben escrita, i això no és retòrica, perquè jo m'hi fixo moltíssim amb això. És un treball que es llig sol, de punta a punta, que enganxa i que està escrit. Els autors hi han posat allò que en diríem ciència i passió. Ciència i passió, parafrasejant un sintagma d'un dels nostres venerables homenots de la cultura catalana, Antoni Maria, Badia i Margarit. Ciència, la ciència que els atorga una metodologia solvent i un corpus de continguts important, un treball molt ben fet, i la passió que hi posen els membres de la tribu, en definitiva, quan es parla de la tribu i de la seva gent. Això és la síntesi, en definitiva, del treball que han fet els nostres 2 esforçats autors. Acabaré amb una dedicatòria que és la que encapçala el llibre. Abans els he demanat permís per llegir-la perquè no sabia si ells tenien previst de fer-ho. La veritat és que m'ha colpit i d'alguna manera és aquella dedicatòria genèrica a tot un conjunt de persones, certament més nombrós del que hauríem volgut, que tenen el perfil del nostre homenatjat avui. I diu així, diu: a totes les dones i tots els homes que han sigut o són víctimes de l'odi i de la incomprensió, del menyspreu i de la intolerància, de la paraula infamant i del silenci covard, perquè a la llum de la raó, de la pau, de la llibertat, acaben imposant-se a tanta foscor. El llibre, en definitiva, supera l'oralitat. L'oralitat és allò que se'n diu verba volant, se'n va. El llibre és scripta manen, roman. A partir d'ara disposaran tots vostès, totes aquelles persones que n'estiguen interessades, d'una biografia molt solvent de Estanislau Ulldemolins. Moltes gràcies per la seva atenció. Tinc l'obligació d'agrair a Miquel Àngel les seues paraules, les seues lloances, tant a nivell personal, referint-se a Agustí i a mi, com referint-se també al llibre. Venint d'ell, la veritat, n'hem de fer cas. Bé, ara anem a centrar-nos ja en parlar-los del contingut del llibre, de la vida de don Estanislau. Hem intentat, Agustí i jo, vam estar parlant-ne, com ho farem, com ho plantegem. Hauríem de mirar que sigui una cosa àgil, dinàmica, entretinguda, que no caiguem en el perill d'avorrir el nostre auditori. Finalment vam arbitrar
una fórmula que esperem que els agrade i que els faci la nostra xerrameca més atractiva i més païble, més fàcil de digerir. Estanislau va néixer al carrer de Jesús d'Alcanar el 5 de desembre del 1899, a les acaballes ja del segle XIX. Son pare, Agustí Ulldemolins, pertanyia a la família dels Cecs i sa mare, Remei Queralt, a la família dels Andreus, de forta tradició eclesiàstica i carlista. Agustí, parla'ns d'algun dels membres més destacats de la nissaga dels Andreus, com el monjo Andreu Sancho o el capellà mossèn Andreu Queralt. Bé, la mare, tal com acaba de dir Joan Josep, la mare d'Estanislau, la Remei Queralt Sancho, pertanyia per banda materna a l'antiga nissaga canareva dels Andreus. Els Andreus eren, ja ho ha avançat Joan Josep, conservadors, tradicionalistes i d'una forma beats, gent de missa. La Remei era neboda de fra Andreu Sancho, que havia estat monjo, i germana de mossèn Andreu Queralt, que va ser capellà. Això és una mostra més. El primer Andreu que coneixem, Andreu com a malnom i com a nom, és Andreu Sancho d'Andrés, és a dir, a son pare també li diuen Andreu, que va néixer al Canà el 5 d'abril de 1772. Els Andreus eren prudents i meticulosos des de sempre. El cobrador del clergat parroquial, el cobrador de la parròquia, los signava els rebuts de les pensions que cada any li pagaven pels censals. Per causa d'aquesta dependència econòmica de l'Església, no mos ha d'estranyar que en aquella casa se resés molt. Com la majoria de les famílies canareves de l'època, parlo del segle XVIII, sabem que els Andreus eren devots del Rosari i de la Mare de Déu del Remei. Els vincles entre els Andreus i l'Església venien de molt lluny. Hi ha indicis que diversos homes i dones d'esta branca del Sancho canareus van professar com a capellans, frares i monges almenys des de la Guerra de Successió, fa 300 anys. El cas és que estos Sanchos sempre havien romàs estretament lligats al poder espiritual de l'Església. I de cada generació d'Andreus en solia sortir pel cap baix un capellà, una monja o un frare. Però del 1820 al 1823, el trienni constitucional, amb la desamortització i la supressió de convents, va posar en perill l'hegemonia de l'estament eclesiàstic. Tot allò no pintava gens bé per Andreu Sancho d'Andrés, el primer dels Andreus. Però no va impedir que el seu cinquè fill, Andreu Sancho Valls, professés com a monjo. Segons la tradició familiar, ho va fer al monestir de Santa Maria de Benifassà. Segons el canonge Matamoros, va ser trinitari a Tortosa, no mos hi posarem. En principi seguirem la tradició familiar, que sembla més encertada. El 1835, parlant dels Andreus, va ser un any encara pitjor pels Andreus. A les portes de la primavera, Andreu Sancho va morir. A l'estiu, el govern va dissoldre el monestir de Benifassà i son fill va haver de tornar al Canà. Fra Andreu, el fill, s'hi va instal·lar amb sa mare vídua i dos germans fadrins a la casa pairal familiar del carrer de Jesús. Feia de cobrador de la parròquia, ara ell, i com que posseïa una imatge de la Mare de Déu del Remei, al primer pis s'hi va fer construir un oratori. Allí esmerçaria les hores resant, llegint llatinòrums i arreplegant cartes per a guanyar indulgències, amulets per guardar-se del món ruïn, pregàries com ara «Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea» per a la vespra de la Mare de Déu d'agost, i també aquells goigs de Nuestra Senyora del Remedio que son pare li havia deixat escrits en un català arcaic que pervenia del segle XVIII o, qui sap, si del segle XVII. La família dels Andreus entraria al segle XX tutelada per mossèn Andreu Queralt, el germà de la mare d'Estanislau, capellà, hisendat i lletraferit alhora, a qui Estanislau venerava. I entrarien més escarmentats que mai per les tràgiques conseqüències que les tres guerres carlistes de la centúria anterior ens havien portat a ells, que sostenien haver sigut sempre gent de missa i de pau. Joan Josep, què podem destacar de la infància i adolescència d'Estanislau? Estanis, com solien dir-li de menut. Bé, la infantesa d'Estanis
no es diferencia molt de la de qualsevol altre xiquet del poble. Era molt inquiet i vital, una mica entremaliat, però de bons sentiments. Sent molt menut, va haver una passera de xarrampió al Canà i dos germanetes seues no la van superar i van morir. Ell també va tindre la malaltia i se'n va salvar miraculosament. De menudet ja demostrava força per anar superant les dificultats. Li agradava molt caçar a la piqueta, era molt aficionat a la cacera i sent jovenet ja era un gran coneixedor de tots els moixons de la zona. Hi veia un moixonet d'un tros lluny i ja sabia quin tipus de moixó era. I com a canareu de socarrel era també molt afeccionat a les festes dels bous. En el llibre trobareu diverses anècdotes relacionades, gracioses, interessants, relacionades amb la seva afició pels bous. Tot i tractar-se d'una família pagesa benestant, l'economia domèstica, per diverses circumstàncies que trobareu al llibre, no els permetia excessives alegries. Un exemple n'és l'anècdota que ell, encara sent ben gran, encara recordava, l'anècdota que un dia de Reis, sent ell molt menudet, li van regalar un cotxet de fusta per a jugar amb el cotxet. El dia de Reis va disfrutar però moltíssim, ell i el cotxet. L'endemà, quan el van a buscar per a seguir jugant, ja no el va trobar. I buscant per la casa el va trobar penjat d'un cordell a un cabiró de l'Angolfa. Ell era menudet, no arribava per a despenjar-lo. Mare, què passa? El cotxe, baixa-me el Castellí, que tinc ganes de jugar. Diu, no, fill meu, el cotxe no el pots fer malbé, l'hem de guardar per a l'any que ve per Reis, segurament ja tindrem el cotxet per a regalar-te. Ell, imagineu-vos la lògica enrabiada que va agafar amb aquella anècdota i que el va traumatitzar una miqueta perquè de gran encara ho contava. És una mica com a representatiu de les dificultats econòmiques que fins i tot les famílies benestants també patien. Era un xiquet molt menjador, no li va faltar mai la gana. Recordava sempre amb molta complaença l'olla i la sèmola amb moixonets que els preparava sa mare. I també era llaminer, era llepol, li agradaven molt les borraines i els crespells. Va arribar un moment que el seu oncle, el que ha parlat Agustí, mossèn Andreu, va decidir que Estanislau estudiés el batxillerat al Col·legi de Sant Lluís de Tortosa, un col·legi fundat per l'emperador Carles V al segle XVI. En principi, ell no va acceptar de bon grat aquella decisió, una decisió que implicava la pèrdua de llibertat que significava estar intern. Però, vulgues que no, ho va haver d'acceptar. Mireu si li va saber mal que el dia que se l'havien d'emportar a Tortosa va fugir de casa, va fugir. I son tio, quan va dir, Estanislau, què passa? Va, que és hora de pujar al carro, el carro carregat amb el matalap, s'havien d'emportar el matalap de casa, se n'ha d'anar cap a Tortosa. Bé, van deduir que s'havia amagat o que havia fugit. I el seu oncle li va dir a Agustinet de Nolla, li va dir, escolta, vés-te'n a buscar Stanis, que s'ha escapat, i me l'hem d'emportar a Tortosa sí o sí, que es diu ara. I no ho dic en segones intencions, o del sí o sí. Diu, home, ja me lo vaig a buscar jo ara, el xiquet. Diu, a veure, veritat que ell és molt aficionat a la cacera, diu, segurament se n'ha anat al vilà que tenim al terme de Traiguera, així que agafa el carro, vés-te'n cap a la finca que tenim a Traiguera, que el trobaràs. I dit i fet, pel camí se va trobar Stanis, que se n'anava cap a la finca, que no se'n volia anar a Tortosa. Agustinet de Nolla, si en vols una de bona, agafa-la en una sarpada, que utilitzava Ans Agustí la mateixa paraula, lo va haver de lligar en una corda, lo va haver de carregar a la força al carro i cap a Tortosa. Este va ser el començament de l'internament al Col·legi Sant Lluís
del nostre amic Stanis. Però tot i això, tot i aquesta oposició inicial, després s'hi va adaptar ràpidament i va ser un molt bon estudiant i amb el temps sempre en parlava amb molt d'orgull d'haver sigut alumne del Col·legi Sant Lluís. Estava especialment molt orgullós d'haver-hi tingut de tutor a mossèn Manyà, un dels grans intel·lectuals ebrencs de tots temps, filòsof i teòleg brillant, catalanista, de tarannà liberal i humil, i que va tindre una gran influència sobre el pensament d'Estanislau. Ell mateix sempre dia que el seu mestratge l'havia marcat profundament. I malgrat el pas del temps, sempre en va parlar amb reverència, afecte i admiració. Va arribar el moment en què Estanislau es va anar fent gran, va acabar el batxillerat i inicia els seus estudis superiors. Es matricula a la Facultat de Medicina de Barcelona i comença així una nova etapa de la seva vida. Agustí, com van ser els seus anys universitaris? A la capital catalana, Estanislau també, a més d'estudiar, també hi va trobar temps per afeccionar-se a la boxa. Anava en un gimnàs i veia com hi va fer els seus el que en castellà es diu els seus pinitos, boxejant. I sobretot també va trobar temps per a voltar llibreries de vell i donar-hi solta al lector voraç que portava dins. Tampoc no va poder evitar entrompessar-hi en un món cultural i polític sorprenent que es mirava en aquell moment en el sindicalisme i anava a la percaça d'una societat utòpica. Allí, a Barcelona, Estanislau descobrirà el pensament democràtic i social més avançat de l'època, que incorpora fins i tot el naturisme al seu ideari i que es proclama apolític i pacifista, però això sí, tan fermament republicà com catalanista. L'agost del 1921 se produeix un parèntesi a la vida universitària d'Estanislau. La seva carrera es veu ininterrompuda per la revolta d'Abdelkrim. Recordo que sortia a tots els reportatges, molts anys després, el veiem a tots els reportatges, el líder rifeño, no? Abdelkrim, al Marroc. Van mobilitzar-lo a Estanislau, com a molts de joves, i a l'octubre va embarcar cap a Almeria. Va romandre 8 mesos esperant en tot moment que el traslladessin al front. Va tindre molta sort al capdavall. Al juny de 1922, acabada la guerra del Marroc, va tornar a Barcelona sense haver hagut de trepitjar, per sort, l'Àfrica. Al juny de 1928, Estanislau es va llicenciar en Medicina i Cirurgia i al setembre del mateix any va marxar il·lusionat cap a París amb una beca per especialitzar-se en ginecologia a l'Hospital Cochin. El cas és que, malauradament, al cap de 2 anys va rebre una carta de son germà Bienve, benvingut, en què li explicava els greus problemes econòmics que estava passant. Llavors Estanislau, amb molt de pesar, va abandonar els estudis iniciats a França i va tornar a Catalunya. Per tal d'ajudar a son germà a acabar la carrera d'odontologia, va exercir de metge en diverses poblacions del Tarragonès i de l'Alt Camp. I heus aquí que el juliol de 1936 esclata la Guerra Civil Espanyola. Què estava fent en aquell moment Estanislau Ulldemolins? Com va viure aquells anys tan convulsos, Joan Josep? Com ha dit Agustí, Estanislau va haver de deixar els estudis d'especialització a París, a l'Hospital Cochin, i va haver de vindre a treballar per poder sufragar, per poder ajudar al seu germà menut en els seus estudis. Va estar treballant a diversos poblets de l'Alt Camp i del Tarragonès i estant a Picamoixons es va assabentar de l'esclat de la guerra. La ràbia popular es va desfermar i la gent es va llançar al carrer produint-se situacions de violència que Estanislau desaprovava amb fermesa. Va veure com es cremava el campanar d'Alcover i ell mateix va ajudar el capellà d'aquest mateix poble, el va ajudar a escapar. Veient que les coses anaven empitjorant, arriba el dia en què decideix tornar-se'n cap al Canà, on comença a exercir la medicina, a treballar de metge. Per cert, un dels pacients que hi va tindre en tornar va ser el canonge Matamoros, que en aquell moment estava recentment operat d'un càncer de pròstata.
el que va acabar morint. Tot i que Estanislau no estava adscrit a cap partit polític, la seva oposició als militars revoltats era pública. Ell se sentia, com ja ha dit Agustí, republicà i catalanista i tenia molt clar que s'havia de respectar la legalitat. En canvi, son germà benvingut era un membre destacat del PSUC i Andreu, el germà gran, era un dels dirigents d'Esquerra Republicana de Catalunya. A primers d'abril del 1938, molts pocs dies abans de l'entrada, de l'arribada dels soldats franquistes al nostre poble, els tres germans decideixen marxar d'Alcanar en direcció a Barcelona. Després de passar el riu, van estar uns mesos a Badalona, d'allí van fer cap a Figueres, fins que el transcurs de la guerra els va obligar a marxar cap a França. Només travessar la frontera, els van internar en el camp de concentració de Barcarès. Comença així un dels capítols més durs i més interessants en la vida del nostre personatge, l'exili. Parla'ns d'aquesta important etapa de la vida d'Estanislau Agustí. Tal com acabes de dir, després d'un breu espai de temps al camp de concentració de Barcarès, al Rosselló, Estanislau va ser traslladat al camp de concentració d'Argelès, molt conegut per diverses circumstàncies. Darrerament se n'ha parlat també. En tots dos camps de concentració va exercir la seva professió sense mitjans de cap classe i en unes condicions higièniques lamentables, i va patir molt. Durant la Segona Guerra Mundial, després dels camps, les forces d'ocupació alemanyes van obligar a Estanislau a treballar de metge per a l'organització TOD, T-O-D-T, un consorci alemany d'enginyeria i construcció que durant el Tercer Reich va esclavitzar més d'un milió i mig de persones dels territoris ocupats pels nazis. L'organització TOD es dedicava a construir nucs de comunicacions i estructures defensives, com ara el famós mur de l'Atlàntic, per prevenir una invasió, la invasió que posteriorment se va produir. Estanislau feia de metge dels treballadors forçats, que vivien en unes condicions espantoses, i procurava alleugerir els sofriments d'aquests treballadors concedint el major nombre possible de baixes per malaltia. També així, de passada, d'alguna manera aconseguia alentir subreptíciament els treballs de fortificació que duia a terme el consorci TOD. Però tot això no va trigar a despertar les sospites dels oficials hitlerians i va haver de fugir. Estanislau va haver de fugir i després d'una peripècia que podeu trobar més detallada al llibre, a la seva biografia, el 24 d'agost de 1944 va arribar a París coincidint, gràcies a Déu, amb l'entrada de les tropes aliades. En aquell cas li va anar d'un pèl. Després, durant un temps, va establir-se al País Basc francès. Havia ingressat a les forces franceses de l'interior, les FFI, les forces franceses de l'interior, conegudes popularment com la resistència francesa. Mentrestant, son germà benvingut, greument malalt de tuberculosi, estava ingressat a l'hospital de l'Odève. L'altre germà, l'Andreu, també estava patint les penúries de l'exili. Acabada la Segona Guerra Mundial, Estanislau s'instal·la a Perpinyà. A la capital del Rosselló s'hi passa prop de 3 anys. Joan Josep, mos podries dir com va viure aquesta última etapa de l'exili, Estanislau? Sí, Estanislau va fer-hi molts d'amics a la capital de la Catalunya Nord, a Perpinyà. Va fer-hi molts amics d'un alt nivell intel·lectual. Els diumenges, després de dinar, el punt de trobada de tots els refugiats espanyols i catalans era el Gran Cafè Palmarium. Tots desconcertats i angoixats per la seva situació i el patiment de no poder tornar a casa. Això els rosegava sense compassió el cor. Estanislau anava suportant, fent de metge, escrivint-hi allí al mateix Cafè Palmarium, escrivint-hi molts dels seus poemes i relacionant-se
amb molts d'altres amics que estaven en una situació semblant a la d'ell. Entre les seues amistats podem destacar que se relacionava bastant assíduament amb Joan Alavedra, que havia sigut secretari personal de Francesc Macià i que en aquell moment era secretari personal de Pau Casals. També hi va tindre una certa relació en Pompeu Fabra, a Perpinyà, amb el qual hi va mantenir llargues converses sobre la parla de les nostres comarques. Però l'amistat més important que va fer-hi a Perpinyà va ser la de Josep Soldevila, un modest empresari d'Organyà, també exiliat, i que residia a Perpinyà en companyia de la seva esposa i de les seues dues filles. La filla gran, Dolors, es va convertir amb el temps, es va convertir en la seva promesa i al cap d'uns anys en la seva esposa, Lola, com la coneixíem a Alcanar. El febrer del 1948, arrel de l'acord entre els governs espanyol i francès, es va restablir el pas de viatgers entre les seues respectives fronteres. Estanislau va pensar que ja era el moment d'intentar tornar a casa i decideix iniciar els tràmits per a retornar a casa. En canvi, sos germans li diuen que ells de moment es queden. Després d'unes laborioses gestions, va aconseguir el visat i l'autorització i va travessar la frontera per Portbou l'1 de juliol del 1948. S'acabaven així 10 llargs anys d'exili. Però Estanislau no sap encara que comença per a ell un altre exili al seu propi poble, una altra guerra. Aquesta és incruenta, però molt àrdua i penosa, i que a més va durar 17 llarguíssims anys. Amb quins problemes es va trobar ara Estanislau Ulldemolins, Agustí? Estanislau, com acabem de sentir, torna al Canà el juliol de 1948. Tot i que molt delicats de salut, sos pares encara viuen en aquell moment. Sa mare, que ha estat empresonada un temps per la fugida dels fills, traspassarà l'any 1950. Just una setmana abans que Estanislau i Dolors, la Lola, coneixíem nosaltres, es casen a Tarragona. A l'octubre de l'any següent, a Perpinyà, mor Benvingut, son germà Benvingut, Bienve, com ho coneixia ell. I al cap d'uns anys, per fi un motiu de goig, naix l'única filla d'Estanislau, l'Anna Maria. En contrast amb alegries com aquesta, la vida al Canà, tal com ha avançat Joan Josep, va ser molt dura. Estanislau se dedica quasi exclusivament a atendre els seus pacients i a defensar-se de tots els atacs que de seguida li arriben i que esdevindran constants. Al març de 1949 ja pren part en un concurs de personal i guanya una plaça de metge titular al Canà, poc temps després d'haver arribat, 9 mesos després d'haver arribat. Immediatament l'enveja i la rancúnia política revifen. Les gestions d'alguns individus influents i ressentits aconsegueixen que 3 dies després d'atorgar-se-li la destinació, com a funcionari, Estanislau sigui cessat. Comença així un nou malson. Estanislau, amb l'aval per escrit d'altres canareus, entre els quals puc dir que figura un bon amic seu, Munyei o el ferrer Domènec Beltran, presenta un recurs contra aquella resolució arbitrària i al febrer de 1950 se li estima el recurs i és rehabilitat i recupera la seva plaça. Però les coses no són tan fàcils. Aquells que només veien en ell un perdedor de la guerra van tornar a arrabassar-li la plaça funcionarial. Llavors se veurà obligat a viure de l'exercici privat de la medicina, de les iguales, sense abandonar en cap moment la seva lluita tenaç per reconquerir el seu lloc de treball. Malgrat el buit social que li van fer els servidors de la dictadura, ell no va claudicar mai. I després de 17 anys de tota mena de revessos i injustícies, va acabar sortint-se'n. Va aconseguir que finalment se li reconeguessin els seus drets. I així, el 1972, amb 73 anys d'edat, el doctor Ulldemolins se va jubilar. Joan Josep, què mos pots dir dels últims anys de la seva vida? Sí, és així. Al cap de 24 anys d'haver retornat al Canà,
anys en què van passar moltíssimes coses, van morir sa mare i son pare, es va casar, va néixer sa filla Ana Maria, va lluitar aferrissadament contra totes les persecucions de què va ser objecte, va exercir la seva professió, va fer d'amorós i de pacient pare, li va arribar la tan merescuda jubilació de la que va poder gaudir durant 20 anys encara. Què va fer durant aquests anys? Feia una mica de tot. Anava al Cafè de Samuel, a la plaça Major, on llegia la premsa, preferentment el Correo Català. Segurament ho feia per la capçalera, el contingut m'imagino que devia estar igual de censurat a un diari com que a un altre. Xerrava molt amb la gent, devorava llibres a tota hora, escoltava música, especialment Falla, Granados i Albéniz. Es podia dedicar més a la seva dona i a la seva filla, a estudiar. Es pot dir que després de tants anys de patiment la seva bellesa fou plàcida. Tot i que encara va haver de suportar un altre litigi judicial per qüestions testamentàries familiars que no es va resoldre definitivament fins a l'any 1981. Sa filla Ana Maria es va casar, van néixer la seva neta i el seu net, fins que cap als 82 anys la seva salut comença a deteriorar-se visiblement. L'Alzheimer li fa perdre l'oïda i progressivament la memòria. L'any 1989 l'Ajuntament Canareu va batejar el nou ambulatori de la Seguretat Social amb el seu nom, conjuntament amb el del metge Trinitari Forner. Estanislau, sense ser massa conscient de la realitat, va assistir a la seva inauguració. I aquest va ser un reconeixement oficial que la família, després de tanta persecució, va agrair profundament. Finalment, el 5 de març del 1993, Estanislau va morir. Hem arribat al final de la vida de don Estanislau Ulldemolins. Agustí, què més es trobaran els lectors en aquest llibre? Bé, sí que potser valdria la pena destacar un parell de coses més que s'hi trobaran els lectors i lectores que accedisquen al llibre. Un parell de coses que no es refereixen a continguts, sinó aspectes, diguem-ne, formals del llibre. En primer lloc, trobaran diàlegs. En aquesta biografia d'Estanislau hi abunden els diàlegs. Uns diàlegs en estil directe que miren d'atensar al lector actual uns personatges i situacions viscuts pel nostre protagonista, però ara ja tan llunyans en el temps. Com posem per cas en diversos episodis de la infantesa d'Estanislau, o en evocar aquella admonició de son tio mossèn Andreu d'aquelles que no s'obliden mai de la vida, o com quan ja gran li relata algun conte a sa filla, o quan va a Madrid a reclamar els seus drets, o en les seues entrevistes memorables amb el pare Romanyà de l'Observatori de l'Ebre, i després amb aquell director general, el doctor García Orcoyen. Un bon grapat d'escenes del passat poden fer-se'ns així, a través dels diàlegs, molt més properes i entenedores. Això el primer. En segon lloc, veureu que cadascun dels capítols del nostre relat biogràfic s'estructura en diverses escenes successives, en escenes soltes, separades les unes de les altres per un espai en blanc. Trobem que aquests buits ajuden també a evocar allò que no s'hi conta, allò que s'hi calla, o si més no, allò que ens deixem al tinter. Aquelles contrarietats, desenganys, satisfaccions, plors, impaciències, irritacions, patiments, resignacions, sorpreses i temors íntimes que van fitant la vida de tothom i que no contaràs ni a la família. L'amargor d'haver d'abandonar els estudis a París. El tràngol fora mida davant d'un oficial corrupte de les SS que pretén vendre la llet destinada als malalts. Uns ideals de joventut tancats amb pany i clau a partir de l'equador de la vida. Anys i panys d'empassar-se la saliva i amagar el manuscrit dels sonets impossible de publicar. La ràbia de no dir que com a servidor públic experimentes i sovint t'has d'engolir davant de les arbitrarietats dels que manen. Emocions, sensacions, percepcions que el doctor Ulldemolins no tenia per què explicar a ningú, ni a sa filla, i que només alguns d'aquests espais en blanc, els més cridaners, ens permetran intuir en algun cas, i en algun cas
en sort, endevinar-hi tot. I finalment, m'agradaria acabar convidant-vos a obrir el llibre així que pugueu per la pàgina 95. De bo que no podreu parar de llegir fins a la pàgina 100. I podeu pujar-hi de peus. Que per què? Perquè allí hem reproduït un poema que Estanislau va conservar en un parell de folis relligats de paper esgrogueït, plegat diverses vegades i amb l'empremta roja encara d'un segell amb l'àliga i la creu gammada que fàcilment permet deduir que la transcripció del poema, perquè allí hi ha un poema, se va fer sobre un paper oficial de l'exèrcit de la Wehrmacht que es feia servir a l'organització TOT, a l'organització alemanya a la que m'he referit abans. És un romanç en llengua castellana que Joan Josep i jo havíem suposat d'Estanislau, però més tard vam saber que ne resulta molt més versemblant l'autoria de son tio mossèn Andreu, el tio que ell tan venerava. I jo no sé vosaltres, ja ho veurem, tothom qui obri el llibre per la pàgina 95, però tant Joan Josep com jo trobem que és un dels poemes més bonics que se li han escrit mai a la Mare de Déu del Remei i a la seva ermita. Potser en aquestes quinquenals que tenim a tocar se'n podia fer alguna cosa, no ho trobeu? Bé, per la meva part, res més i de nou, gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos en aquesta presentació. Encara se t'acut alguna cosa que hi puguem afegir, Joan Josep? Jo també, sí, per acabar, penso que val la pena esmentar uns aspectes menors, però igualment interessants del llibre. Em refereixo, per exemple, al gran nombre de personatges que s'hi esmenten, com el ferrer Domènec de Topinot, el cafeter Frisquet de Cid, el tio Cucuc, el tio Itarte, la tia Maria la Tomaca, la mestra Emília Gual, l'escriptor Joan Cid i Mulet, el tio Batiste d'Escata, els mestres Joaquim Moliner i Fèlix Torrejón, entre molts d'altres. O també em refereixo als variadíssims topònims als que es fa referència, com el monestir de Benifassà, el corral de Benacà, el paral·lel de Barcelona, la cova bonica o la cisterna del Vall. La narració també està farcida d'una pila d'anècdotes històriques, com ara la història de l'esquelet de Sol de Riu, malifetes infantils comeses per l'Estanislau Xiquet, la fundació de l'Hospital Cochin de París, la vida als camps de concentració o com era l'Alcanar de la postguerra. I tot explicat amb un lèxic divers en el que hi trobareu paraules i expressions molt nostres, com ara Barcella, Borraines, Rasa, Xaruga, Aixumara, Maracheu, Carafal, Galotxa, Esquellot, Cabiró, Atzavara, Codolà, Junyir el Macho, deixar-se de romanços, no voler baixar del burro, fer safareig, etc. Amb tot plegat, hem procurat dotar el relat d'una amenitat i d'un interès mínims, però pensem que suficients per a confiar que la seva lectura us resultarà agradable i didàctica. Si ho aconseguim, ens sentirem molt satisfets i si no, us demanem que sigueu indulgents i benèvols. Agustí i jo hi hem posat la nostra millor voluntat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Li passo la paraula al nostre alcalde i regidor de Cultura, Alfons Montserrat. Bé, bona nit a tots i totes. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra assistència en aquest acte de presentació del llibre Estanislau Ulldemolins, metge i poeta. Jo, com a regidor de Cultura, bàsicament destacaria dos aspectes. Un és el propi contingut del llibre i després l'altre és els autors. Estem davant d'un llibre que els autors són dos cananeus, per tant, dos autors locals, i això no deixa de ser un bon indicador de la bona salut que té l'activitat cultural cananeva. Tant Agustí com Joan Josep, la veritat que els conec perquè tinc la sort de tenir una bona relació d'amistat en ells dos
I bàsicament jo diria d'ells que són dos activistes culturals. Si penseu una mica en estos 30, 35, 40 anys últims, perquè encara que tinguen el cor molt jove, com el DNI ja comença a pesar, i si penseu, davant, detrás, a un costat o a l'altre, sempre han estat ells. Tots aquells esdeveniments culturals importants, esdeveniments socials, sempre han estat ells allí, i això demostra el seu nivell de compromís en la vida associativa i la vida cultural del Canà. Han estat tots els que heu participat en actes culturals i els heu vist en xerrades, conferències, presentacions, els congressos d'història han participat en tots, van estar al 750 aniversari de la Carta Pobla del Canà, ara està el 28 de febrer, ells dos també participaven activament en el 775 aniversari, en l'acte que vam celebrar a la Cisterna. En definitiva, han participat en tot, en moviments socials tan importants, com per exemple el moviment o la plataforma en defensa del terme, o també el moviment per salvar la Cisterna, han publicat en revistes locals, de fora, etc. I en definitiva podríem destacar moltíssim tota la seva activitat. Joan Josep, sobretot, un dels punts ha sigut la lluita pel català, ha ensenyat català a moltes generacions de cananeus i cananeves, entre els quals m'hi compto jo, i han publicat llibres. Joan Josep va publicar el llibre de l'Atles de Montsià, ha guanyat premis Accèssit, l'Enric Bayerri, rondalles, cobles i refranys, etc. I Agustí també ha publicat llibres com la monografia del Canà, o també l'Atles, la versió posterior del 2003, em sembla que era. Ha publicat numerosos articles d'opinió, d'història, etc. I en definitiva han tingut un pes molt important a la nostra vida del Canà. I per tant, això és ressaltar-ho i realment és un motiu de satisfacció. I el segon aspecte seria precisament el contingut del llibre. Estanislau Ulldemolins, metge i poeta. Alguns, la de metge, jo de minut, però encara tinc bons records del doctor Stanis, que li diem. Per tant, la seva vessant professional, per la majoria de tots nosaltres, ja que el recordem, ho coneixíem, no així la seva vessant de poeta, i l'amic Miquel Àngel ens farà esperar el número 18 per acabar de valor d'apreciar-ho. Esperem que surti pronte i que, per tant, puguem disfrutar d'esta obra literària. En la qual, en aquest llibre, per tant, penso que fem dues coses. Per un cantó, un descobriment, i alguna cosa així ja comentava Joan Josep, descobrim un nou referent cultural cananeu, i per l'altre, aquest llibre no deixa de ser un reconeixement a una persona i sobretot a una trajectòria. Hi ha aquell pensador polonès, que potser segurament avui dia és el més reconegut, Zygmunt Bauman, que per descriure la societat actual, aquesta societat líquida, fluida, amb valors no massa sòlids, amb relacions humanes fràgils, i per això ho defineix com una societat líquida. Si mires el llibre i escoltant el que us explicaven Agustí i Joan Josep, veus que enfront d'això s'oposa la solidesa d'Estanislau Ulldemolins, una persona de pensament sòlid, de conviccions i sobretot d'esperit de superació contra les adversitats. Fullejant el llibre he pogut llegir-ho, m'han explicat com la guerra per dues vegades, 17 anys per tindre el lloc de treball, aquests vincles personals i familiars, com deixa els seus estudis a París per poder pagar els estudis del germà menut. Per tant, veus la trajectòria d'una persona en valors, en ideals, en principis i sobretot que estimava molt el seu país i el seu poble. Per tant, és un excel·lent llibre per conèixer millor una persona que molts ens pensàvem que el coneixíem, però que acabes descobrint aspectes i facetes que realment ens eren totalment desconeguts. Per tant, el que vull agrair és aquesta feina que han fet de recerca d'Agustí i Joan Josep, de posar en valor un nou referent per al nostre poble del Canà. I per acabar, el que vull és agrair tota la feina que han fet Joan Josep i Agustí. També aprofitar per saludar a la família Ulldemolins i Fabregat. També agrair tota la feina que està fent Miquel Àngel Pradilla en donar edicions. Realment la feina que fan és impagable, en un sector dur, en uns moments encara més durs. El món cultural i editorial no ha estat mai fàcil, actualment encara menys, i en canvi surten ells que són els valents i
una mica a la perifèria de la perifèria, el nord del País Valencià i el sud del Principat, estan fent una política editorial valenta, decidida i que sobretot fan molt de territori, i això realment és de valorar i és d'agrair que hi hagi gent com ells que també són lluitadors i realment t'agraeixo molt el que esteu fent. I finalment també agrair al personal de la biblioteca, a Mari Carmen per l'excel·lent organització, Jesús i Olga per les actuacions que ens han fet i a tots vostès per compartir amb tots nosaltres aquesta presentació del llibre. Bé, amb el permís del senyor alcalde, trencarem el protocol que diu que la màxima autoritat tanca l'acte. Jo li vaig demanar autorització i ell me va dir: quines coses dius, en Josep? No passa res. Bé, jo li vaig demanar permís per a parlar després d'ell, per a donar una sèrie d'agraïments també. És l'hora dels agraïments. És de ser ben nascut, ser agraït, i ho hem de fer. En primer lloc, és de justícia agrair a persones com Estanislau Ulldemolins la seva resistència, la seva lluita, el seu exemple, perquè actituds com la d'ell ens fan sentir més humans i més canareus, ens ajuden a tindre més fe en el futur i a superar més fàcilment les dificultats del present. Aquest llibre ens ajudarà a descobrir l'heroisme de la seva vida i el missatge d'Estanislau, el missatge que la seva vida ens dona, és molt clar. No hem de claudicar mai en la defensa d'allò que és just, en la defensa dels nostres ideals. Només així podrem confiar en el futur. I és un missatge que en els temps actuals s'ha de tindre molt en compte i li hem d'agrair a Estanislau. La nostra gratitud a l'Anna Maria per haver-nos demostrat tanta confiança, obrint-nos les portes de la seva ànima, lliurant-nos una cosa tan estimada per ella com són la vida i l'obra poètica de son pare. Gràcies als amics Miquel Àngel Pradilla i Ramon París, Donada Edicions, per haver confiat en aquesta obra i per la importantíssima tasca que fan a favor de la cultura i de la cohesió de les nostres comarques. Enhorabona també per la trajectòria Donada Edicions, que està convertint-se en una editorial cada cop més important. El nostre reconeixement, igualment, a l'Ajuntament d'Alcanar i al seu alcalde, Alfons Montserrat, pel seu suport a la cultura i a l'edició d'aquest llibre. A la regidora Mari Carmen Navarro i a les bibliotecàries d'aquesta magnífica biblioteca municipal per l'organització d'aquest acte. A Olga i a Jesús per les delícies musicals amb les que ens han obsequiat. I molt especialment gràcies a tots els que heu assistit a aquesta presentació. Aquests actes sense públic perden tota la raó de ser. És el mateix que li passa a un llibre sense lectors. I parlant de llibres, permeteu-me la llicència que us faci una recomanació. Sincerament i modestament, crec que a la casa de cada família canareva no hi poden faltar aquests llibres. Historia de mi pueblo, Alcanar, Canonge Matamoros. Jardins ignorats, Trinitari Fabregat. Alcanar, Agustí Bel. Josep Matamoros Sancho, canonge, periodista, escriptor i poeta de Joan Batiste Beltrán Reverter. I 4 és un pòquer, hem de fer el repòquer. El 5è, Estanislau Ulldemolins, metge i poeta. Els hem de tindre tots a casa nostra.
Agustí me mira perquè mos ho havíem coordinat tot, mos ho havíem parlat tot, tu diràs això, tu pots dir allò, doncs no dis-ho tu, però això ha sigut una sorpresa. Volia evitar-me el risc de ser víctima de la seva censura. Per tant, en no dir-ho, problema o risc resolt. I per cert, vull dir que ha sigut un honor i un privilegi per a mi treballar amb Agustí. Ell ja és un dels grans referents canareus quan es parla del nostre passat, de la nostra història. Molts d'exalumnes de batxillerat de l'institut del nostre poble han fet els seus treballs de recerca seguint les seues directrius i aprofitant el seu assessorament. És coautor de l'Atles del Montsià, autor de la monografia Alcanar, és una de les peces claus de la revista Lo Rafal i té un blog a internet, Records de la Costa Púnica, que és de lectura obligatòria i imprescindible per als que estimen Alcanar i en volen conèixer els episodis més interessants de la seva història. Estic seguríssim que algun dia no molt llunyà tindrà tot el reconeixement que es mereix. Perdona, Agustí, sé que t'ho estàs passant malament. I a partir d'ara, què pot passar? Potser les autoritats municipals decidiran batejar un carrer amb el nom d'Estanislau Ulldemolins. Potser els centres educatius canareus donaran a conèixer la seva vida i la seva obra al seu alumnat. I potser canareus i canareves decidiran massivament homenatjar-lo llegint aquest llibre. Sigue com sigue, demano uns sentits i sincers aplaudiments que servisquen per esborrar tant de sofriment, tant de menyspreu i tanta infàmia. Uns aplaudiments que, com si del vent de mestral es tractés, vulguen simbolitzar la força que s'emporta i fa desaparèixer per sempre més totes les maldats, totes les persecucions i totes les injustícies. Moltes gràcies, sou molt condescendents i molt generosos en els vostres aplaudiments i la nota més emotiva de l'acte l'hem reservat per al final. La única filla de don Estanislau Ulldemolins, l'Anna Maria, volem, i ella també ho vol, que ens adrece unes paraules a tots i a totes. Anna Maria, quan vulguis. Jo he demanat de dirigir-me a tothom. Primer que res, per donar les gràcies. M'he sentit molt acompanyada i vull de veritat que sapigueu que m'heu fet feliç. Aquesta és una. L'altra, lògicament, donar gràcies a aquests senyors que han tingut l'amabilitat d'escoltar-me quan en un moment determinat jo vaig trobar per casualitat amb un racó d'un armari una carpeta antiga i oblidada. I obrint-la em vaig trobar amb un munt de papers que jo desconeixia la seva existència. Vaig estar 1 any i mig per anar veient què és el que hi veia. I quan ho vaig tenir clar, amb la meva sorpresa, vaig pensar que allò no es podia quedar de la manera que estava per deixar-ho al meu fill i a la meva filla, com el millor dels testimonis de qui havia estat el seu avi. Simplement, amb aquelles ratlles que jo havia descobert i on veia una personalitat complementària al pare que jo coneixia, me va fer entendre que no podien quedar de qualsevol manera amagats amb un calaix.
però mai hagués imaginat que això pogués transcendir fora de casa. Tots dos em van fer veure que potser sí que era escaient que sortís d'aquest àmbit privat. I aconsellada també pels de casa, vaig donar el meu vistiplau. Primer havien de ser solament aquests versos que s'havien de publicar, però ells també em van fer veure que calia donar unes pinzellades de la seva vida per tal de fer entenedors aquests versos, ja que una cosa sense l'altra, mirar solament la biografia sense els versos o els versos sense la biografia, quedava una cosa i l'altra sense el seu sentit complet. Així va ser com es va anar forjant aquest projecte. Quasi bé fa 10 anys que això va. I finalment ha arribat l'últim dia, al començament de l'últim dia, perquè això és el primer volum, i quan sortirà el segon, llavors ja estarà tot fet i decidit. Tornar a donar les gràcies, agrair de veritat a l'Agustí i al Joan Josep i al senyor alcalde i al senyor editor i a tots vostès la seva companyia. Molt agraïda. Bé, com tots i totes ens hem quedat amb ganes d'escoltar una miqueta més els nostres artistes, a Olga i a Jesús, anem a gaudir, 12-14 minutets més de la seva música, del seu art, i després no marxen de cop, compren el llibre. Allà darrere hi ha tot un parament amb un pica-pica que han tingut a bé oferir-nos la família de don Estanislau i amb la col·laboració també de la cooperativa de Gandesa. Per tant, durant l'estoneta que estarem fent un pica-pica podrem xerrar una miqueta de lo que més convingui, d'acord? Moltes gràcies i Jesús i Olga. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato ed ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. E seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Una mattina ti sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e trovato l'invasore. Non regardez
ne regrette rien, ni les biens qu'on m'a fait, ni les mal, tout ça m'est viendra. Je ne regrette rien, s'éveiller, balayer, oublier, je me fous du passé. Avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de faire. Balayer les embouses avec les trémolos doux, balayer pour toujours, j'ai pas à zéro. Non, ne reste rien, non, je ne regrette rien. Bien qu'on m'a fait, ni les mal, tout ça m'est bien égal. Non, ne regrette rien, non, je ne regrette rien. C'est payé. Pour moi, pour lui dans sa vie.
just